subministraments d'aliment, ampolles, animals i ninos. Fem una muntanya tots junts, amb peces, construccions. És un grup de germans, pintura, dibuixos. Apretem els botons i movem el bigot. Un girat, 3 vegades endavant. Girar, 1, 2, 3 i ja estarem. Mirem contes. Hi ha 4 estacions. La tardor, l'hivern, la primavera.